Jordi Xargay tornarà a optar a l'alcaldia de Palol de Revardit a les properes eleccions municipals del 26 de maig. En aquest cas ho farà sota el paraigües de la candidatura de Junts per Catalunya. Xargay explica que la llista de persones que l'acompanyen és transversal i incorpora gent nova, però també d'altres que ja han treballat amb ell en les legislatures anteriors. El cap de llista assegura que la decisió de que fos ell el cap de llista ha estat unànime i, per tant, ha volgut encapçalar el projecte amb les mateixes ganes i la il·lusió del primer dia per continuar treballant per Riudellots de la Creu, la Mota i Palol de Revardit. Jordi Xargay explica que ara estan treballant en l'organització del grup i la candidatura, així com en l'elaboració del programa electoral. Tot i que encara no volen definir cap proposta, sí que assegura que estaran encarades a millorar els serveis que afecten el dia a dia de les persones. El que volem és això, fer aportacions, engegar projectes nous doncs, que portin doncs, benestar, millors condicions de vida per tota la gent del nostre municipi. Aquesta és el nostre deure, la nostra obligació i la nostra gran il·lusió doncs, de poder fer avançar el nostre municipi, poder el tirar endavant, poder continuar sempre tirant endavant i millorant amb tot allò que sigui possible. Jordi Xargay va entrar a l'Ajuntament com a regidor de Convergència i Unió l'any 1991 i és alcalde del municipi des del 99. A més, des de l'any 2003, també presideix el Consell Comarcal del Pla de l'Estany. En les últimes eleccions municipals, l'any 2015, la seva va ser l'única llista que es va presentar a la població.